Jiwar vol dir veïnatge en àrab, i aquest és l'objectiu de la residència de creadors de Gràcia que porta aquest nom, que els artistes connectin amb el barri i es relacionin amb diferents cultures i interactuïn amb professionals de tota mena de disciplines. El més important a Jiwar no és el resultat final, sinó el procés. Estem molt lluny del que són les galeries, perquè la galeria és un espai tancat on hi ha una obra acabada d'un artista absent. No, no, nosaltres el que volem és que hi hagi aquest acostament a la persona que hi ha darrere, no? I a l'entendre per què aquesta persona ha fet això i no ha fet allò. L'Eva és una de les creadores que acull en aquest moment la residència d'artistes Jiwar. És professora d'una escola d'il·lustració holandesa i ha organitzat un viatge amb els seus estudiants a Barcelona. Ella és creadora i per això li agrada estar-se a Jiwar, on pot treballar en el llibre que està editant. És un edifici molt bonic, un lloc molt bonic, al centre de Gràcia. I té molt d'espai perquè els artistes desenvolupin i puguin estar a la ciutat i connectar amb la ciutat i la gent. Ja fa 3 anys que ve de resident, però aquesta és la primera vegada en què els seus estudiants també participen del projecte Jiwar. Els joves han llegit la plaça del Diamant i ara faran dibuixos per il·lustrar el llibre que al setembre s'exposaran a Gràcia. Jiwar, amb aquesta idea de fer que els artistes connectin amb l'entorn, també els ha permès visitar el refugi antiaeri de la plaça del Diamant, una experiència que ha marcat altres residents. Creativament han afectat molt a molts artistes, o sigui, això els ha remogut molt a molts d'ells. I pensa que hi ha persones que fins i tot han canviat els seus projectes inicials que venien a fer a partir d'experiències que han viscut gràcies una mica a les connexions que els hi hem donat, com pot ser una visita al refugi, com pot ser un assaig dels castellers de Gràcia.